Bona tarda a tots. Si us sembla, anem començant. Són 6:15 ja, és l'hora que teníem prevista per l'inici. Us demanaria, si us plau, a tots, si és possible, que intentéssim tenir el micro tancat en tot moment, a no ser que em vulgueu fer alguna pregunta. Jo he preparat una presentació, l'aniem fent, i insisteixo, també he deixat al final uns 10 minutets previstos per tal de fer alguna pregunta, però en qualsevol cas, si teniu alguna pregunta, sí que podeu parlar, però sí que si no teniu intenció de parlar, sí que us agradaria que tinguéssiu el micròfon tancat per tal de poder fer la presentació el més còmode possible. I insisteixo, qualsevol pregunta la podeu fer en qualsevol moment. Jo soc l'Andrés Rubio, jo soc responsable de comunicació del Consell Esportiu des del 2017, aproximadament. He treballat durant aquests anys una mica el tema de comunicació sense poder fer moltes de les coses que sempre agradaria a tothom, però intentant fer-ho el millor possible, evidentment amb moltes errades, també amb molts aprenentatges, i quan hem tingut aquesta problemàtica que hem tingut aquests 2 mesos últims de confinament, doncs vam començar a pensar en fer aquestes formacions online i una de les que va sorgir era aquesta, perquè evidentment hi ha moltes entitats esportives. Avui som, crec que més de 50, 57, 58 participants en principi estaven apuntats. La gran majoria sou de l'Hospitalet, hi ha molts de vosaltres que us conec de forma personal, d'altres no, hi ha gent de Sabadell, hi ha gent de Manresa, que evidentment, doncs, per descomptat que poden estar aquí també amb nosaltres, però sí que és veritat que molts dels exemples que posarem en el dia d'avui estan més pensats per entitats de l'Hospitalet i fins i tot són d'entitats de l'Hospitalet. Per tant, però crec que pot ser profitós per tothom. També teniu el xat, si voleu fer alguna pregunta. L'únic que sí que és veritat que el xat em serà una mica més complicat de seguir, però en qualsevol cas, insisteixo, espero que sigui el més profitós possible per tothom. I són ja les 6:32, per tant, si us sembla, comencem una mica amb la que és la presentació o amb la que he intentat jo explicar com entenc jo que s'ha de fer la comunicació de l'entitat esportiva, i en aquest cas, insisteixo, m'he centrat molt en un tema de l'Hospitalet, però sí que crec que és important que tothom, doncs, pugui agafar idees del que hi ha. Les xarxes socials i la comunicació és una eina que realment té opció de... està innovant-se contínuament, per tant, tampoc us prengueu tot el que digui com una regla 100% certa, sinó que segurament hi haurà moltes coses que veureu que poden anar a canviar en qüestió de mesos. Per tant, insisteixo, en aquest sentit, intenteu, doncs, agafar totes les idees que us puc transmetre, però a partir d'aquí també vosaltres aplicau-lo a la vostra entitat. Comencem, com comentàvem, amb els elements d'una estratègia comunicativa. Insisteixo, molt enfocats a una entitat esportiva o a un centre educatiu amb secció esportiva. El primer que hem de fer, i veure que això ho anirem repetint moltes vegades, és un anàlisi previ de la situació que tenim amb la nostra comunicació dins de la nostra entitat esportiva. Qui som? Quina entitat som? Què volem fer a la nostra entitat? A què ens dediquem? O sigui, coses, preguntes que us heu de fer, sobretot abans de començar a fer qualsevol estratègia comunicativa, perquè crec que és important saber exactament què sou i on esteu. Definir objectius, molt important també, sobretot per un tema molt... Bueno, després ho parlarem més amb més profunditat, però en qualsevol cas, el tema de la comunicació moltes vegades és complicat, perquè no es té tot el temps possible del món. Per tant, és important definir els objectius que voleu fer amb la vostra estratègia comunicativa. Fins a on volem arribar, què és el que volem aconseguir amb la nostra comunicació, què és el que volem aconseguir amb les nostres xarxes socials, quant temps dedicaré a aquestes xarxes socials, a aquesta web, a aquesta comunicació, què és el que vull fer amb tot el que tinc. I sobretot, i és molt important, objectius, si us plau, assumibles. Això és una cosa que a vegades costa, perquè tothom comença amb moltes ganes i és habitual que la gent, doncs, quan comença una tasca, en aquest cas de comunicació, comença a fer entrevistes, faig no sé què, faig directes, faig prèvies, faig moltes coses i després, a mesura que el temps ens va menjant, deixem de fer certes coses. És important definir uns objectius que siguin 100% assumibles. Quin és el nostre públic objectiu?
també és molt important. I aquí posaré un exemple de dues entitats que estan avui presents, perquè a més ja has vist com entraven, de l'Hospitalet, les dues. Una és una que s'ha creat aquest any, l'escola de futbol sala SL11, de l'amic Sergio Alemanya. És una entitat de futbol sala creada fa res, enfocada 100% a nens petits i nenes petites que volen jugar a futbol sala. Per tant, el públic objectiu de l'entitat o que vol oferir és aquests nens i nenes, però possiblement el públic objectiu de l'estratègia comunicativa seran els pares i mares d'aquests nens i nenes. I, en canvi, un altre club que avui està present, el Club Bàsquet d'Hospitalet, una entitat totalment diferent a SL11. El Club Bàsquet d'Hospitalet és un equip de l'E Plata, bàsquet, competeix a nivell nacional, té jugadors estrangers, té una afició, per tant, no és, ni molt menys, a nivell Futbol Club Barcelona, per exemple, però sí que és una entitat molt diferent al que pot ser l'SL11. Per tant, el públic objectiu del Club Bàsquet d'Hospitalet serà 100% diferent al de l'SL11. I això ho heu d'assimilar i ho heu de tenir clar per no cometre errades a l'hora de fer la nostra estratègia comunicativa. Canals i relació. Quins canals tenim? És a dir, tenim Facebook, tenim Twitter, tenim Instagram, tenim web, tenim YouTube. Què tenim? Com es relacionen entre ells? També molt important, insistir més, intentar entendre com tenim la nostra comunicació en la nostra entitat. El pressupost. Aquí toquem una mica d'os. Aquí és una mica complicat, perquè sí que és veritat que el pressupost és una cosa que encara costa, que moltes entitats esportives creguin que la comunicació els hi pot ajudar. Costa bastant. I, de fet, és molt habitual que hi hagi una mica de pensament de que ja ho farà algú, portar les xarxes socials, alguna persona que li agradi. Clar, això a vegades doncs, crea un problema perquè no realment no estan dedicant diners a la nostra estratègia comunicativa i això pot provocar que la persona que ho porti arribi un moment que es cansi, arribi un moment que ho deixi o ho faci quan tingui temps lliure i al final això repercuteix negativament amb el que estem fent nosaltres, amb la nostra estratègia comunicativa. I és important, per tant, si és zero el pressupost, que també és una opció, evidentment, ser un pressupost de zero euros, si és zero, que quedi clar des del principi. I sobretot no enganya ningú i que tothom ho tingui clar. I per últim, anàlisi de resultats. Cada X temps hem de tornar una mica enrere i valorar tot. Valorar com tenim la nostra comunicació de l'entitat. Molt important fer-ho cada, no vull dir un període de temps concret, però sí que cada any, cada 6 mesos, cada 2 anys, però sí que tenim una mica clar com està la nostra comunicació, com vam començar, com tenim ara, per tal de saber si la situació està millor, està pitjor, si podem millorar, determinar exactament què és el que volem i com estem amb aquesta estratègia comunicativa. Comencem amb la web. Veureu que molts elements que hem comentat abans també repeteixen amb l'estratègia web i també repetiran després amb l'estratègia de xarxes socials. La web, doncs igual que abans, requereix una anàlisi previ. La primera pregunta és, tenim pàgina web? Tenim pàgina web, perquè hi ha moltes entitats que no tenen pàgina web. I insisteixo, segurament és una opció que és vàlida, perquè ara mateix les xarxes socials són molt importants i la web potser no és una necessitat bàsica d'alguna entitat esportiva o d'algun centre educatiu amb secció esportiva. Però ho hem de saber, si tenim web o no tenim web. Hi ha moltes vegades que sí que es té una web, però està totalment desactualitzada. Analitzem com està la web de la nostra entitat i analitzem què podem fer amb ella. El contingut, què farem amb la web? És una mica el que veiem abans també d'objectius assumibles. El contingut, què volem fer amb la nostra web? Perquè torno a repetir el que passava abans. A vegades comencem amb moltes ganes i sobretot amb entitats que tenen equips més representatius, com pot ser un equip de bàsquet, el primer equip de bàsquet d'una entitat, o el primer equip de futbol sala o de futbol. Moltes vegades comencem amb moltes ganes, farem prèvies, farem cròniques de tots els equips, farem entrevistes, farem mil coses i després aquest contingut costa molt de mantenir. Per tant, anem a intentar, si us plau, assumir què podem fer i què és el que volem fer amb el nostre contingut i no intentar fer massa des d'un principi i després quedar-nos una mica a curs amb altres aspectes i, sobretot, deixar la web desactualitzada, que és una que passa moltes vegades amb moltes entitats esportives. El mateix que abans, quin és el nostre públic objectiu? I torno a repetir l'exemple de l'SL11 o amb el Club Bàsquet Hospitalet i segurament vosaltres també pensareu en altres exemples de diferents webs
que poden anar dirigides a, una, a un sector concret, a joves, poden anar dirigides als adults, als pares d'aquests joves, poden anar dirigida, pot anar dirigida a la vostra estructura tècnica, als entrenadors, als monitors, pot anar cap a les tres vessants, evidentment, bé, ho hem de delimitar i sobretot hem de saber què podem oferir a cadascun d'aquests grups de persones. Molt ràpidament, diferenciar... Sí, perdó. Algú ha parlat? Doncs continuo. Pensava que algú havia dit alguna cosa. Diferenciar entre SEO i SEM, també molt important. El SEO és el que moltes vegades quan busquem en Google trobem en, de forma natural. Si jo poso club de futbol sala de l'Hospitalet a Google, perquè vull jugar a futbol sala, quins són els, el que em surt a Google? Què és el que em surt? Que, quines són els principals clubs que em surten? Em sortirà el Bisport, em sortirà l'Aix, em sortirà l'Arenya, em sortiran diferents clubs de futbol sala de forma natural. És el SEO. El SEM és exactament el mateix, però ja no és natural. El SEM és pagat, que també moltes vegades, segurament, quan busqueu alguna cosa a Google, veureu que moltes de les primeres opcions posa anunci. Per tant, són persones que han pagat un determinat preu per tal que quan algú posi club de futbol sala a l'Hospitalet surti en primera opció. No és molt habitual fer-ho servir amb entitats esportives de, en aquest sentit de l'Hospitalet, de Manresa, de Sabadell, d'Olesa, de Montserrat, crec que també hi havia algú que són entitats esportives més petites, però heu de saber que teniu aquesta opció, que Google permet pagar, no és molt car a més, pagar una mica per tal d'aparèixer en determinades búsquedes de Google. El disseny web també molt important, perquè moltes vegades ens trobem en web que estan desactualitzades i sobretot que tenen una sensació d'antic que tira una mica cap enrere. Per tant, anem a intentar que aquest disseny web sigui una mica atractiu. És complicat, el món del web és difícil moltes vegades de fer les coses amb cara i ulls, però ho hem d'intentar, com a mínim, si no tenim una persona que ho pugui fer, potser ens hem de plantejar contractar alguna persona que sí que en sàpiga de dissenyar web. I per últim, igual que abans, un anàlisi de resultats. Cada X temps, mirar què estem fent, com està la nostra web, està quedant bé, tenim visites, no tenim visites, hi ha diferents coses que es poden fer. I ara sortirem una miqueta de la presentació per ensenyar-vos algunes de les webs que he estat mirant durant aquests dies també, perquè evidentment, a mesura que ens anem apuntant, doncs també buscava diferents webs dels entitats que avui estan presents. Hi ha algunes que estan prou bé. Per exemple, Gimnàstica Artística de l'Hospitalet és un club també amb molta importància dins de gimnàstica artística a Espanya, no només a l'Hospitalet, sinó que és un club d'èlit dins d'Espanya. És una web senzilla, però al final compleix una mica amb tot el que necessita una web. Al final té diferents vídeos amb diferents sessions d'aquests dies de confinament, per tant és una web que està actualitzada de la mateixa forma que InGym, que és una altra entitat de gimnàstica, en aquest cas més enfocada cap a la gimnàstica aeròbica, doncs també una web, en aquest cas segurament visualment molt més atractiva. El Manresa de Futbol Sala, també hi ha una persona avui amb nosaltres, doncs el mateix web, que com a mínim té certa gràcia a l'hora d'entrar, a l'hora de veure-la. Per tant, important que tingui aquesta sensació de web actualitzada. També de col·legis, el Col·legi Sant Francesc, que també tenim alguna persona avui amb nosaltres de Col·legi Sant Francesc, és una escola i en aquest sentit sí que tenim els escolars, que és on estan els temes esportius, de la mateixa forma que l'Institut Margarida Xirgo, també aquesta d'Aina Isart, una de les persones també ens acompanya. Aquesta està, és una web molt senzilla, però també té, està molt bé, perquè jo que no tinc o que no conec a l'associació esportiva d'Aina Isart, en un moment, simplement entrant a la seva web, jo ja sé que fan futbol sala, fan vòlei, fan tenis taula, fan gimnàstica rítmica, fan psicomotricitat, fan entrenament i salut i fan iniciació esportiva. Per tant, és molt important que les webs siguin fàcils, que siguin senzilles d'entendre, que qualsevol persona que vulgui en un moment donat arribi d'una forma fàcil a la informació que està buscant. I després, segurament, la web que més avui o que més m'ha agradat durant les que he vist, Centre Catòlic de l'Hospitalet, és un club de bàsquet. Crec que avui també està amb nosaltres el Santi Calvis, que és el president de Centre Catòlic. Ja només entrar en una web que tingui aquesta imatge a l'entrada, amb tots els nens i nenes del Centre Catòlic. El Centre Catòlic és un club de bàsquet, que no sé si, evidentment, la gent de fora del Hospitalet potser no ho reconeix. Una web que ja només entra, insisteixo, veus aquesta imatge allà, dius, jolín, molt maca. Després, a més, té una virtut, que s'ha pogut
enllaçar xarxes socials, que després ho parlarem amb una mica més de calma, amb la web. Ara, per exemple, el Centre Catòlic ha fet una iniciativa d'entrevistes a través d'Instagram i aquestes entrevistes les està capturant amb mòbil i després les pengen també a la pàgina web. Les pàgines web estan una mica en desús, segurament, comparat amb les xarxes socials, però és important que intentem entendre que també és bé tenir la web per tenir tot una mica més organitzat i per tenir la informació molt més clara. Per exemple, i es poso un exemple molt ràpid, Centre Catòlic de l'Hospitalet. Qui és l'entrenador del sènior masculí del primer equip de bàsquet del Centre Catòlic de l'Hospitalet? Si jo miro les xarxes socials, potser aconsegueixo trobar qui és l'entrenador de les... Em diuen que no es veuen les webs, perdó. Ara ho estava fent jo malament. Perdoneu, que al final, amb aquestes coses de Zoom, un momentet, i ara ho corregim. Vale. Ara sí, insisteixo, la de Centre Catòlic, perdoneu, que intentava explicar-vos les webs, després ho tornarem ràpidament, però simplement la de Centre Catòlic, com deia, una imatge molt maca d'inici, entrevistes fetes per Instagram, penjades també a la web, i com deia, en el cas de voler algun tipus d'informació, és molt més fàcil trobar-la a través del web que no pas a les xarxes socials. I, per exemple, trobo l'exemple, qui és l'entrenador del sènior masculí? Doncs és molt fàcil entrar a masculí, entrar al sènior A, en aquest cas, mirar la foto, la plantilla, veure que l'entrenador és Raúl Rubio. Doncs ja sabem que l'entrenador és Raúl Rubio. Segurament en xarxes socials aquesta informació ens costaria molt més de trobar. I és on hem d'intentar tenir la web present, com a mi no oblidar-la, perquè moltes vegades ens permet oferir diferents informacions d'una forma molt més fàcil. I com deia, hem fet una mica de resum entre diferents pàgines web, el conjunt d'estic artístic a l'Hospitalet, l'Ingim, el Manresa de Futbol Sala, es posen una mica d'exemples. El Col·legi Sant Francesc, l'Institut Margarida Xirgo, també l'Associació Esportiva d'Aina i Sart, bé, diferents webs que crec que compleixen principalment la seva funció i és una mica el que hem d'intentar sempre buscar. Tornem a la presentació i ens hem quedat amb això, amb l'estratègia, a més d'una estratègia web. Això ja ho hem vist. I passem una mica al tema segurament més complex, també més atractiu, que són les xarxes socials. Us he portat unes dades que us ofereixo amb tota la modèstia del món per tal que a partir d'aquí decidiu vosaltres també quina és l'estratègia que heu de portar amb la vostra activitat esportiva. Ho dic perquè moltes vegades, i aquí és un tema que potser és on més es falla, les xarxes socials de les entitats esportives les porten gent jove. I està molt bé que ho porti una gent jove perquè segurament dominen molt més aquesta estratègia de les xarxes socials. El problema és que aquesta gent jove segurament domina més les xarxes socials que ells mateixos tenen. I moltes vegades ens oblidem que, com dèiem abans, el públic objectiu d'una entitat esportiva no és només gent jove, sinó també hi ha pares i mares que segurament volen informar-se i que potser no tenen Instagram, que està molt més enfocada al públic juvenil. Llavors, dades que vull que tingueu per tal de, insisteixo, de pensar després què voleu fer amb les vostres xarxes socials de les vostres entitats. Les dades oferides per IAP Spain són del 2019, per tant, estan una mica, no anticades, perquè antiquades, perquè són de l'any passat, però sí que és veritat que encara no hi ha estadístiques d'aquest any 2020, són del 2019, això farà que hi hagi coses que segurament aquest any han canviat, però són bastant, dintre del que cap, són bastant fiables. Conocimiento espontáneo de redes sociales. Això vol dir que quan a una persona li pregunten quines xarxes socials coneixes, el 94% d'elles parlen de Facebook, el 69% parlen d'Instagram, el 68% parlen de Twitter. Són les tres més conegudes de forma espontània, això és molt important també. I en canvi, quan ja et diuen coneixes Facebook, coneixes la xarxa social Facebook, un 96% diuen que sí, coneixes WhatsApp, que també és una xarxa social, tot i que a vegades ens oblidem, un 93% diu que sí, coneixes Twitter, coneixes Instagram, coneixes YouTube, són xarxes socials
que són molt conegudes. Segurament WhatsApp i YouTube no les entenem com xarxes socials, però també les hem de tenir presents. I després xarxes socials, que en aquest 2019 segurament no eren encara molt populars, però que ara estan guanyant popularitat, com pot ser TikTok, que la veiem aquí amb un 14%. TikTok ara segurament estarà molt més amunt. Com pot ser Twitch, que aquí la veiem amb un 12% i segurament també pot estar molt més amunt. Per tant, són aquestes dues que probablement en 2020 estaran molt més amunt. Però en qualsevol cas, és important sobretot que tingueu clar que, i us ho dic sobretot per un tema de Facebook, perquè cada cop més el Facebook està una mica en desús quan la gent jove, i això fa que moltes entitats esportives no estiguin apostant per Facebook. I pot ser perfectament una opció molt vàlida. Però heu de saber que el 96% de la gent coneix Facebook. I també heu de saber que el 87% de la gent fa servir Facebook. 87% de la gent fa servir Facebook. Quasi al mateix nivell que WhatsApp. I això, insisteixo, ho heu de tenir clar. Perquè potser tenint només Instagram amb la nostra entitat, esteu deixant a moltes persones que són fans del vostre club, que són pares del vostre club, de la vostra entitat, i que no estan tenint certa informació perquè no tenen Instagram. Instagram arriba un 54% de les persones. Sí que és veritat que té un creixement d'un 49%. Per tant, estem parlant d'una xarxa social d'Instagram que està creixent moltíssim. I hem de tenir Instagram, o com a mínim jo considero que hem de tenir Instagram. I nosaltres, al Consell Esportiu, tenim Instagram. Però no ens oblidem d'altres xarxes socials, Facebook, Instagram, Twitter, que tenen una presència molt gran dins de les persones de la societat. I, per tant, insisteixo, potser, si la nostra idea és dirigir-nos als pares i mares dels nostres esportistes, seria bona idea no oblidar Facebook, que és una de les coses que, insisteixo, moltes vegades s'està fent. Freqüència d'ús. El 85% de les persones, diverses vegades al dia, fa servir WhatsApp. El 47% de les persones, diverses vegades al dia, fa servir Facebook, 27% cada dia. Per tant, a diari, veureu que també és una freqüència d'ús bastant important. Torno a repetir. El TikTok, aquí sí que el veiem, que està una mica més a dalt, amb 61% de la gent que el fa servir. Franges horàries, també és molt important, perquè moltes vegades no sabem quan compartir certs continguts. I si tenim idea de més o menys quan es connecta les nostres persones a les xarxes socials, podem tenir doncs, certa idea de quan compartir certes coses. Normalment amb el mòbil, la gent a primera hora del matí ja comença a connectar-se, veieu que hi ha certs percentatges més o menys alts i aquest percentatge continua alt fins al final. En el cas dels ordinadors i les tablets, lògicament a la primera hora del matí moltes vegades costa de connectar-te, perquè un ordinador normalment no t'aixeca si el primer que fas és encendre'l, però sí que comença també amb uns percentatges més baixos que amb el mòbil, però a poc a poc també va creixent. Vale? Però sí que és veritat que aquí hem de mirar també que la xarxa social, la gran majoria es fan o es consulten a través de mòbil. I per últim, l'última dada que us vull donar de les xarxes socials és amb quin dispositiu mires les diferents xarxes. Evidentment, el WhatsApp, el 90% ho fa a través del mòbil, el Facebook 66%, YouTube 50%, Instagram 47% i amb ordinador Facebook i Instagram i YouTube, perdó, són les més populars i amb tablet Pinterest és on té una mica més de freqüència comparat amb altres dispositius. Per tant, també no tenim molt clar si la gent mira més el Facebook a través de mòbil, ho fa més a través de l'ordinador. Són coses que hem de tenir presents per tal de fer una estratègia comunicativa més correcta. Passem ja una mica a parlar de l'estratègia de gestió de les xarxes socials. Insisteixo, com dèiem en altres moments, anàlisi previ, lògicament, és molt important analitzar què tenim i com ho tenim. També, igual que abans dèiem, que hi havia moltes entitats que tenen les webs desactualitzades, passa exactament el mateix amb xarxes socials. Si jo que he estat, o que jo que segueixo a moltes entitats esportives de la ciutat de l'Hospitalet, em trobo que hi ha moltes que tenen una informació desactualitzada i que tenen un Twitter obert des de fa 4 anys i potser l'últim tuit des de fa 2. I, evidentment, no dona bona imatge entrar a una xarxa social concreta, d'una entitat esportiva en concreta, i veure que no tenen cap informació. Això, si tenim aquest problema, potser hauríem d'intentar, com a mínim, tancar aquesta xarxa social. O l'actualitzem, o potser és millor tancar-la. Definir objectius, de la mateixa forma que abans, intentar saber què volem fer
amb les nostres xarxes socials, volem promocionar la nostra entitat, volem ser simplement informadors dels resultats, què volem fer amb les nostres xarxes. Polir l'objectiu, novament, a qui ens dirigim o a qui busquem que tinguin una mica d'informació sobre la nostra activitat esportiva, sobre el nostre centre educatiu, comptes oberts, com dèiem abans, també, quins comptes tenim oberts dintre del que tenen el nom de la nostra entitat. Segurament, inclús, moltes vegades passa que hi ha 2 o 3 twitters de la mateixa entitat esportiva, perquè un dia va obrir una entitat esportiva, un noi va obrir el Twitter de X entitat, al cap de 2 anys ho va fer un altre, i al final tens allà 3 o 4 comptes oberts de la mateixa entitat esportiva, els 4 sense actualitzar, i per tant, insisteixo, això dona una imatge una mica pobra de l'entitat esportiva i hem d'intentar que això no passi. Jo, per exemple, tinc una anècdota d'una entitat esportiva, en aquest cas de futbol, de l'Hospitalet, no diré el nom, avui diré a vegades pecats, però no diré els pecadors, i una entitat esportiva de futbol, que me'n recordo que qui portava el Twitter d'aquesta entitat esportiva era també l'entrenador del primer equip. Què passa? Que el primer equip puja de categoria, per tant, tot correcte, i l'any següent, en una categoria superior, la cosa comença a anar malament i arriba un moment que destitueixen l'entrenador. Destitueixen l'entrenador del primer equip i a la vegada, sense tenir-ho clar, però també destitueixen a la persona que portava el Twitter d'aquesta entitat esportiva. Aquesta persona se'n va, no diu les claus a ningú i, per tant, aquest Twitter, des de llavors, des que van destituir aquest entrenador, doncs ha quedat sense actualització. Hem d'intentar que aquestes coses no passin i tenir clar quines xarxes tenim, qui les dirigeix, quines són les contrasenyes, per si arriba un moment en el qual no podem, i la persona que sigui no pot continuar, poder fer-ho d'una altra forma, i sobretot, això, tenir clar quines tenim i com volem fer-la servir. La marca, molt important també, quina marca volem transmetre de nosaltres. Som una entitat petita, som una entitat dirigida a l'esport base, a nens petits, som una entitat d'èlit que volem competir a Campionat d'Espanya, som una entitat exactament què som. I és una cosa també que la marca ens donarà. I per últim, també, com dèiem abans, l'anàlisi de resultats. Ja hem comentat abans que cada X temps hem d'intentar doncs, tornar enrere i pensar en què està passant i com estem fent i quins són els nous nostres objectius, etc. Elements claus de les xarxes socials. I aquí posaré diversos exemples d'entitats esportives. La gran majoria són de la ciutat. Definir el to i el posicionament. Quan dic definir el to i el posicionament, sobretot vull dir que hem de tenir clar com volem que ens reconeguin amb la nostra xarxa social de les nostres entitats esportives. Podem tenir un to més còmic, podem tenir un to més alegre, podem ser molt seriosos, podem ser molt correctes. Bé, podem triar una mica el nostre to i és important que aquest to es mantingui més o menys al llarg del temps. I també posicionament. Quan dic posicionament, em refereixo sobretot al fet de si hi ha, per exemple, alguna polèmica, des de les nostres xarxes socials ens posicionarem, donarem la nostra opinió, tant des del punt de vista esportiu com fins i tot polític. I aquí us poso un exemple d'un tuit d'aquest matí o d'ahir a la nit de la secció de bàsquet de l'AS, de l'Hospitalet. Respecte a l'incompliment del protocol del codi ètic de la federació. Aquesta és una circular que ha fet la Federació Catalana de Bàsquet, amb la qual explica bé, una de les polèmiques habituals en esports d'equips, que és el fitxatge de menors, d'equips més grans a equips petits. I fa una defensa de fer les coses bé, de contactar primer al club, etc. I l'AS fa aquest tuit compartint el mateix comunicat de la Federació Catalana de Bàsquet. Per tant, amb aquest tuit, l'AS s'està posicionant a favor de la circular de la Federació Catalana de Bàsquet i està dient, ei, si voleu algun jugador o alguna jugadora meva, comenteu-m'ho abans. I a més, Miguel Panadés, que és el director tècnic de l'Agrupació Esportiva Santa Eulàlia, de l'AS de Bàsquet, fa una mica el mateix. Fa un retuit de la secció de bàsquet de l'AS i diu també la seva opinió. Llavors, tenim clar que l'AS en aquest sentit s'està posicionant d'una forma molt clara a favor de
la circular que ha fet la Federació Catalana de Bàsquet i, a més, ho fa a través del seu compte de Twitter i també ho fa amb el Twitter del seu director tècnic. Això també hem de tenir molt clar que les persones molt vinculades a una entitat esportiva han de saber que, evidentment, el seu Twitter i el seu Instagram i el seu Facebook són personals. Però quan tu representes una entitat, segurament, si fas una qualsevol tipus d'opinió, molta gent la vincularà a la teva secció esportiva. I, per tant, hem de tenir molta cura amb això i heu de tenir, sobretot, no vigilar què diuen els vostres jugadors, els vostres entrenadors, els vostres monitors, però sí que, com a mínim, intentar evitar certes polèmiques a través de les xarxes socials. Contingut de qualitat. Això a vegades és complicat, però també és molt gratificant quan veus que hi ha entitats que fan un contingut de certa qualitat. Aquí us posaré un exemple també que he anat trobant aquests dies també. Per exemple, l'Instagram, si no m'equivoco, a veure si el trobo, l'Instagram del gimnàs Piràmide, que m'ha agradat especialment, de l'Escola de Dansa Piràmide. L'Escola de Dansa Piràmide, es veu, ara? Sí, perfecte. L'Escola de Dansa Piràmide, doncs, cada dia o cada cop pocs dies va penjant exercicis, va penjant vídeos, veureu que tots són, o la gran majoria són vídeos de menys d'un minut o de més d'un minut en tot cas, però un contingut amb fotos a més de certa qualitat. Tu, l'Instagram, el veus des de fora i dius, home, com a mínim fa goig. Com a mínim fa goig. Després no he analitzat amb tot com si està tot bé, però com a mínim des de fora també. Una altra cosa que m'ha agradat també, per exemple, l'Institut Torres i Bages, una mica el mateix. Cada dia estan penjant coses, des de consells de lectura, vídeos, activitats que fan, cartells, a més, de determinades coses, de formulari de previsió de matrícula de l'ESO, amb el seu logo. Per tant, també unes altres bones accions de l'Institut Torres i Bages, que, d'una forma més o menys agradable, aconsegueix doncs, comunicar diferents coses que volen que la gent sàpiga de la seva gent. Contingut de qualitat, insistim, i seguim amb l'aprofitar les virtuts de cada xarxa. Això és molt important perquè no totes les xarxes són iguals. I Instagram ofereix certes coses, Facebook ofereix unes altres, YouTube ofereix unes altres, Twitter ofereix unes altres, i per tant hem de tenir molt clar que cada xarxa és diferent. Poso més exemples. L'AEX, de Futbol Sala de l'Hospitalet, que des de l'inici del confinament, a través del seu president, estan fent entrevistes cada dia. Cada dia fan 2 o 3 entrevistes. Cada dia, sense faltar. Això, evidentment, són els cartells que fan servir per promocionar-ho i aprofiten que Instagram té molt d'èxit amb els seus directes per tal de fer cada dia entrevistes a personalitats del futbol sala principalment, però també amb altres persones o amb altres esports com el bàsquet o com el futbol, també han fet certes coses. Per tant, aprofitant tot el poder que té Instagram, doncs han fet aquesta iniciativa de fer entrevistes. També ho ha fet el Club Tenista de l'Hospitalet, també ha fet el Bàsquet Santa Catòria, com deia abans. Per tant, aprofitant Instagram per arribar a més gent a través d'aquestes entrevistes. Altres exemples, en aquest cas de Twitter, el Club Bàsquet Hospitalet, que insistim, és un equip de l'Eplata, per tant és un equip d'èlit, i els partits del seu sènior, del seu primer equip, tenen molt d'interès. Què fa el Club Bàsquet Hospitalet normalment? Doncs cada dia, cada cop que hi ha partit, fan directe a través del Twitter de com va el partit. Fem l'Hospitalet, primer quart, 8 minuts, jornada 13, Morón 4, Hospitalet 2. 6 minuts per primer quart, jornada 13, Morón 10, Hospitalet 6. I, evidentment, no es fa fins al final. Però aprofiten el Twitter, que és una xarxa social que permet molt més el fer diferents posts més continus per tal d'informar dels seus partits. S'ha de ser obert a les crítiques. I aquí és un tema que a vegades és complicat, però també hem de ser conscients que en el moment que tenim xarxes socials pot haver-hi gent que aprofita aquestes xarxes socials per criticar-nos o per considerar o per mostrar el seu desinterès o per mostrar el seu desacord amb certes coses.
Jo sóc molt partidari, i així us ho dic, després cadascú fa una mica el que considera, jo sóc partidari de que sempre que les crítiques siguin més o menys correctes, sóc partidari de contestar. I us poso un exemple, el Consell Esportiu també fa, un exemple propi en aquest cas, el Consell Esportiu també fa casals d'estiu, ara estem planificant els diferents casals d'estiu de mes de juliol, i un, el casal d'escola de Marina, vam posar la típica imatge per tal de començar a preparar el casal i vam tenir, però com va haver esplais per al verano? No creo que se pueda. Els hijos míos, de luego, jo no els llevaria. No? Una mica fent referència amb el tema del coronavirus, que evidentment ningú vol que hi hagi... o la gent està una mica desconfiada. Doncs en aquest cas has d'intentar contestar de forma més educada possible i dir, escolta, no passa res, el casal solo se llevará a cabo en el caso de que podamos hacerlo porque las condiciones de sanidad no lo permiten, bla, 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 bla. I aquí, com a mínim, aconsegueixes també mostrar quina és la teva posició respecte a l'opció de fer o no els casals d'estil. I, per últim, també molt important, vigilar l'ortografia del llenguatge. Aquí ja és una batalla una mica personal. Sempre que escriviu, si us plau, a xarxes socials o a la web o a qualsevol tipus de comunicació, hem de vigilar molt que el llenguatge sigui correcte, perquè moltes vegades ens trobem amb faltes d'ortografia. I la sensació que dona una falta d'ortografia doncs no és precisament elegant. Hem de vigilar molt l'ortografia i el llenguatge. Tant si escrivim en català, com si escrivim en castellà, com si aneu alternant amb els dos, hi ha moltes eines per tal de corregir. Per tant, si us plau, vigilem l'ortografia. He intentat buscar alguna errada ortogràfica nostra, no l'he trobada, però sí que, diguem-ne, per encara reforçar aquesta idea de vigilar l'ortografia, també hem de vigilar, sempre amb el que pengem. Això ho vam penjar ahir dilluns, i no em vaig donar compte que amb aquesta part de formació, precisament d'aquesta formació que estem fent avui, doncs el logo aquest de Zoom se'm va moure. Hauria d'estar aquí a baix i se'm va moure una mica. No em vaig donar compte. I ho vaig penjar i ara ho veus i dius, jolín, una errada que vam tenir per no repassar, per no fer les coses amb una mica més de calma. Evidentment, tots som humans i ens podem equivocar, però hem d'intentar, sobretot, no cometre petites errades ortogràfiques o, en aquest cas, errades de l'imatge. I ràpidament, exemples de xarxes socials, per tal de veure què ens poden oferir cadascuna d'elles. El Facebook és un contingut d'una mica més de valor, perquè és un contingut una mica més preparat. És important participar en altres pàgines, i això ho repetiré amb altres xarxes socials també, perquè moltes vegades utilitzem les xarxes socials com a forma d'explicar la meva visió de la vida, però després ja no miro res més del que jo he penjat. Hem d'intentar participar en altres pàgines per tal de ser una mica actius. Control del temps, el que dèiem abans, d'intentar tenir clar a quines hores tenim més audiència en el nostre Facebook. Un o dos posts al dia, el Facebook no aguanta gaires més. Sincerament, si hem de fer més, es poden fer més, però intentem no fer més d'un o dos. Els hashtags no són excessivament populars al Facebook. I el que sí que hem de tenir molt en compte és que les imatges han de ser de 1.200 per 1.200, normalment, és a dir, quadrades. Sí que és veritat que quan hi ha un enllaç són una miqueta més horitzontals, però sí que hem de tenir molta cura amb les imatges. I ara veuré diversos exemples que he posat sobre imatges que no es veuen bé a la xarxa social. I és important que es vegin bé. I aquí he posat un exemple de la Real Federación Española de Atletismo, perdón, plan para la transición hacia una nueva normalidad, guía de la fase 1 del Ministerio de Sanidad. I posen el link, que està molt bé, i la imatge, segurament era una imatge molt més vertical, com el Facebook, en aquest cas, quan és un enllaç, insisteixo, no és tan quadrada, sinó que és una mica més rectangular, com el Facebook, la imatge és d'aquesta mida, la imatge no es veu bé. És veritat que en aquest cas, la imatge tampoc és excessivament important, perquè al final l'important és el link amb la guia, però sí que és cert que hi ha moltes vegades que pengem, perquè vosaltres ho sabeu perfectament, que moltes vegades pengem imatges a les nostres xarxes de busquem nens i busquem nenes de l'any 2008, per exemple. I pengem una imatge al Facebook i no us veu bé. Hem d'intentar tenir molt clar quines són les mesures que demana el Facebook. Amb el Twitter una mica el mateix. El contingut de Twitter és més lliure i és més crític. Per tant, aquí hem de tenir una mica més de cura, perquè
Twitter moltes vegades és una mica el lloc on la gent aprofita per criticar moltes coses, ho hem de saber i ho hem de tenir clar, i segurament hem de vigilar una mica més en aquest sentit amb el Twitter. El mateix que abans, participació en altres perfils, control del temps. El Twitter permet fer molt més posts al dia, podem fer uns quants més, emoticons i hashtags. Aquí poso un exemple del centre d'esports l'Hospitalet, l'equip de futbol de la ciutat, o el principal equip de futbol de la ciutat, que ells sempre doncs, fan tuits amb emoticons i la veritat que quasi queda bé. Uns tuits campions, amb la mà, vols resultar temporada de 19-20 dels ribarrencs, vols saber com funciona el playoff i tot adornat, si em permeteu l'expressió, amb emoticons que fan que el tuit sigui una mica més atractiu. La foto es veu perfectament, per tant és un tuit molt modèlic aquest del centre d'esports l'Hospitalet. I les imatges, en aquest cas, perdó, han de ser de 1024x512. Aquí és molt important, molt important, les imatges de Twitter, com que deia abans, perquè moltes vegades passa que les imatges no es veuen bé. I us poso un exemple. Lectures per telèfon, llegim per telèfon per acompanyar a persones grans que viuen soles. Això és una imatge de les biblioteques de l'Hospitalet, ho veieu aquí, biblioteques de l'Hospitalet. Aquesta imatge la van crear durant aquests dies, per tal d'acompanyar a persones grans que viuen soles. La pengen a Twitter. I què passa? Que es veu així. Biblioteca Bellvitge penja la imatge i no es veu bé. No es veu bé. Sí que és veritat que si tu cliques dins la imatge a Twitter, la imatge s'obre. Però hem d'intentar facilitar al màxim l'experiència dels usuaris. I per tant, si sabem que a Twitter la imatge és d'aquesta mida, és del que dèiem abans, doncs hem d'intentar que les imatges que pengem siguin de la mateixa mida o de la mida que ens exigeix Twitter. Instagram, el contingut és molt més centrat a la imatge, per tant, segurament hem d'evitar posar excessiu text amb Instagram, igual que Facebook i Twitter sí que ens permet posar una mica de text, Instagram ho permet molt menys, igual que abans, participar en altres pàgines, control del temps, un o dos posts al dia, i les imatges, aquí tenim dues opcions. Si fem una history, les imatges han de ser de 1627x2008, això diguem-ne que és l'altament d'un mòbil en vertical, i si és fit, les posts, la imatge és quadrada. Aquí us posaré un exemple de propi, si em permeteu una mica l'autobombo, que hem fet al Consell Esportiu, a veure si aconsegueixo primer compartir, que a vegades no és fàcil compartir, a veure si sóc capaç, un vídeo que vam fer amb el Consell Esportiu. I veureu que el vídeo té aquesta versió. Espera un moment. A veure si aconsegueixo compartir el vídeo, aquí. El vídeo té aquesta versió que és quadrada, utilitzant aquestes, diguem-ne, aquests marcs de l'escoltat, però el vídeo és quadrat pensant amb l'history, amb el post, perdó, d'Instagram, i en canvi, amb el moment que vam fer el vídeo per l'history, va ser diferent i vam fer un vídeo en vertical. Ara intentaré també compartir la pantalla, però en el moment que vam fer el vídeo per l'history, va sonar un vídeo, en aquest cas, vertical. Veureu que aquí el vídeo és vertical, aquí ho veureu amb els marges negres, amb els marges d'aquí negres, però el vídeo és totalment vertical, per tant, aquest vídeo dels històries es veu perfectament. És una mica el que hem d'intentar, jo sé que és complicat, sé que és molt complicat, a vegades el fet d'haver de fer les dues versions, però és important que ho intentem, perquè sobretot de cara a com veuran els nostres usuaris les diferents coses, doncs quedarà infinitament millor i crec que en aquest sentit és important que ho intentem fer d'aquesta forma. Seguim una mica amb el que estàvem parlant d'Instagram i ja per últim, altres xarxes socials que us he posat, YouTube,
molt important, tot i que a vegades és complicat generar contingut per YouTube perquè exigeix que sigui un vídeo, TikTok i Twitch, que insisteixo, estan sent cada cop més populars, LinkedIn, que segurament en entitats esportives és una mica complicat de trobar la seva raó, però podem tenir LinkedIn i Google Plus i Pinterest, són altres xarxes socials que no tenen excessiva popularitat moltes vegades, però que també us podeu plantejar si voleu tenir alguna d'aquestes. Quan hem de pensar si volem de tenir aquestes socials i quines volem, insisteixo, hem de fer un anàlisi previ i pensar en allò que necessita el meu públic. I ràpidament ja, perquè no vull tampoc estendre'm excessivament, ja som un quart de vuit, altres formes de comunicar, hi ha moltes més formes que podem fer per tal de comunicar des de la nostra entitat esportiva, a través de blogs, a través de revistes, a través de diaris, a través de podcasts, fins i tot newsletter, no és una mala opció potser cada 15 dies, cada mes, cada setmana, enviar un mail a les famílies amb activitats que farà l'entitat, ben estructurat, videoblog, també es pot pensar, i després altres seccions, com pot ser la relació amb els mitjans de comunicació, és evident que tots els presents d'avui som entitats esportives petites, són modestes, però també tots tenim relació amb mitjans de comunicació també modestos, és a dir, els de l'Hospitalet, tots sabeu que tenim perfectament l'opció perfecta de parlar amb la televisió de l'Hospitalet. I normalment, i a més jo que reconec que vaig ser treballador de la televisió de l'Hospitalet, la televisió de l'Hospitalet normalment agraeix aquestes trucades i aquests recordatoris de coses que fa les entitats. La gent de Sabadell, que també he vist que hi havia alguna punta de Sabadell, està el diari de Sabadell, que és un diari molt important dins de la ciutat. La gent de Manresa, està el Regió 7, que també és molt important. Per tant, tots teniu mitjans de comunicació també una mica a la vostra alçada per tal de poder aprofitar de la seva feina per comunicar també coses que feu. Organització d'esdeveniments. Aquí segurament l'esdeveniment més popular de la ciutat de l'Hospitalet en quant a esport probablement és el torneig júnior del Club Bàsquet l'Hospitalet. Doncs evidentment aquest torneig fa que el Club Bàsquet l'Hospitalet es situï cada any en el mapa. Perquè el torneig júnior és un torneig molt important, de molta tradició, han vingut equips de molta qualitat, encara hi venen. Per tant, evidentment, és un torneig que fa que el Club Bàsquet l'Hospitalet tingui una presència mediàtica que potser durant la temporada i l'estat actual no té tant. O el Piràmide. Fa dos anys l'Hospitalet es va celebrar el campionat del món màster d'Altrofíria. Campionat del món màster. És veritat que és màster, que no és un esportista, diguem-ne, en actiu, com tenim, o convencionals com es pensem, però és un campionat del món. Un campionat del món organitzat principalment, evidentment, amb l'ajuda de l'àrea d'esports, però organitzat principalment per Francisco García, més que està per aquí, del Piràmide, de l'Hospitalet. Per tant, segurament molta gent va descobrir l'existència del Piràmide, la presència del Piràmide a l'Hospitalet gràcies a aquest Mundial d'Halterofilia Màster. I després, accions de màrqueting, publicitat, promocions, també abans parlàvem del Club d'Hospitalet, el CEB d'Hospitalet durant el confinament ha fet diferents concursos a través de xarxes i regalaven samarretes, regalaven coses, per tant, tot el que sigui, certes promocions, doncs també pot ajudar molt a crear aquesta marca d'entitat esportiva. Les eines, també intentaré anar ràpid. Per fer web, la més popular segurament és WordPress, tot i que ara està creixent molt Wix, que també és relativament semblant, és molt fàcil, tant WordPress com Wix són relativament fàcils. Per tant, us animo a intentar treballar WordPress o Wix per tal de fer la vostra pàgina web o millorar la vostra pàgina web. Joomla, en canvi, és una mica més complexa, però també és una de les opcions. Editor d'imatges, el Photoshop és el més popular, però Photoshop és de pagament. Per tant, us porto també dues opcions que són gratuïtes i online, com són Gimp i Pixel. Les dues són molt semblants a Photoshop, per tant, si teniu certes idees de Photoshop, serà fàcil que domineu el Gimp o el Pixel. Editor de vídeos, hi ha dos gegants, que són el Premiere pensat per a Windows i el Final Cut pensat per a Mac, són els dos gegants, els dos són de pagament. I després està el Blender, que és online i també és
no és tan fàcil de fer servir segurament com altres programes, té una corba d'aprenentatge una mica més complicada, però es pot dominar també el Blender, però l'edició de vídeos moltes vegades és complicada, eh? Aquí no us enganyo. Cartelleria, l'InDesign és un programa de pagament d'Adobe, que està molt bé, però també té aquest pro, que és el tema que és de pagament, i el Canva és online, el Canva és molt fàcil de fer servir, us ho recomano al mil per mil, el Canva, perquè realment és un programa o una aplicació de web que a través d'ella podreu fer servir cartells, podreu fer aconseguir cartells i imatges per a les xarxes socials de relativa qualitat, amb moltes plantilles que ofereixen el mateix Canva, i aquesta sí que us recomano perquè és fàcil de fer servir, perquè és molt útil i perquè la versió gratuïta ja és prou completa. I després de la gestió de xarxes socials, podem fer servir el Hootsuite o el TweetDeck. Normalment hi ha gent que prefereix fer servir les xarxes socials per separat. En el cas de que voleu fer una cosa, una estratègia més conjunta, tant el Hootsuite com el TweetDeck segurament us ajudaran a fer una estratègia de cert nivell. I ja per últim, per acabar, entrem en un debat una mica més complicat, que és el dret d'imatge, perquè moltes vegades tenim problemes amb aquests temes i tenim dubtes de com fer les coses. Jo aquí jo no sóc cap expert, perquè evidentment no sóc cap advocat i el meu coneixement de lleis és el que és, però sí que durant la carrera hem fet certes coses i per tant tinc alguna noció. Sempre hi hagi dubtes, siguem prudents. Perquè aquí hi ha un problema, i és que el dret, com a moltes coses, no és al 100% sempre d'una forma. I aquí doncs, entren en conflicte dos drets. Els de la imatge pròpia, el de la intimitat pròpia i el de la informació. Què ens demana el dret a la imatge i la intimitat? Doncs que si vull publicar fotografies de menors, has de tenir autorització paterna i materna dels dos i sobretot que has de tenir prudència i sentit comú. És a dir, per molt que tingui l'autorització dels pares, si jo faig una activitat d'anar a la platja amb els meus nens i faig fotografies i penjo fotografies dels nens amb banyador, doncs potser no és la millor idea. Potser no és la millor idea perquè aquestes imatges, tot i tenir l'autorització dels pares, poden acabar en mans de qui no han d'acabar. Per tant, hem de tenir prudència i sentit comú. I després està el dret a la informació. Clar, jo com a entitat esportiva, tinc dret a il·lustrar les meves activitats. Si jo, el prebenjamí de la Lenya, fa un partit de futbol sala, jo puc, o hauria de poder, fer una fotografia que surti aquest partit. Si surt dins d'aquest partit un jugador del qual no tinc l'autorització, puc tenir problemes. Puc tenir-los, però en qualsevol cas, també és veritat que com és un element secundari, com no estem enfocats en aquest nen o en aquesta nena, segurament el dret a la informació passaria per sobre, en aquest cas, del dret a la imatge i la intimitat. Però, com tot és molt embolicat i com és una mica complicat d'entendre perquè hi ha dos drets que aquí que entren en conflicte en moltes ocasions, jo la recomanació que us donaria és que sempre intenteu tenir l'autorització dels pares per tal de publicar imatges i que encara que la tingueu, que aquestes imatges siguin sempre d'activitats del club, diguem-ne, normals. És a dir, insisteixo, jo tinc una entitat de bàsquet, de gimnàstica, de futbol sala, de futbol camp, m'és igual. Puc penjar fotos, evidentment, de la presentació, puc penjar fotos de partits, però potser no cal penjar fotos d'activitats a la platja. Potser no cal penjar-les. O si vull penjar una foto de la platja, que siguin arribar al grup, tots, amb la samarreta posada, fem la foto i després ja que els nens facin el que vulgui. Però intentem, sobretot, tenir una mica de sentit comú per evitar que tenir certs problemes. Normalment no hi ha gaires problemes perquè els pares el 99,9% de les vegades deixen que els nens apareguin en imatges i si hi ha algun que no, i a vegades podem tenir un problema, normalment amb el 99% de les vegades també el problema se soluciona simplement traient la imatge de les xarxes socials. Però en qualsevol cas, insisteixo, tinguem una mica de prudència i de sentit comú en aquest sentit. I bé, per part meva, ja he fet una mica tota la presentació que volia. Falten 5 minutets per 2 quarts. En qualsevol cas, podem, evidentment, allargar-nos una mica més. I si algú té alguna pregunta, alguna qüestió que m'ho pregunti, doncs no tenim per solucionar-ho. Veiem ja, per exemple, Víctor,
quan realitzes un cartell a través de PowerPoint per penjar un post a Instagram, quin tamany ha de tenir la diapositiva? Qualsevol tamany que sigui quadrat, sí. Normalment en Instagram el que demana és imatges quadrades. I és important que siguin així perquè, insistim, si no és així, normalment moltes vegades no es veu. Sí que és veritat que tu pots intentar jugar i encara que no sigui quadrada pots aconseguir que es vegi gran part de l'imatge, però a vegades si és molt rectangular pot tenir problemes. Per tant, és important que les imatges d'Instagram siguin quadrades. Si algú té alguna més pregunta, també pot fer-ho a través del micro. Obriu el micro i pregunteu el que vulgueu, sense problemes. I si no, doncs anem tancant. O sigui, no. Pensava que hi havia... Hola. Sí, perdó. M'escolta? Sí, hola, Rubén. Hola, Andrés. Dime. A ver, una pregunta. Al principio de la presentación has dejado muy claro que es muy importante saber el objetivo de estas redes sociales. Uh-huh. Y a mí lo que me pasa desde fuera es que me resulta difícil acercarme a la red social de diferentes entidades porque normalmente están muy centradas o muy focalizadas en fidelizar a la gente que ya tiene dentro del club. Y la única entidad un poco más transversal es la vuestra. ¿Cómo conseguís vosotros un poco atraer la atención de diferentes personas que no pertenecen a vuestra entidad? No sé si me explico. Sí, pero bueno, en el Consejo Esportivo tenemos la ventaja de que al final no somos una entidad con participantes o con deportistas propios. Entonces, digamos que es más fácil ser o mostrar cierta transversalidad. En el caso de entidades más... Por ejemplo, pongo el ejemplo de la AEX. Además veo que está Sergio, que Sergio es el presidente de la AEX y es la persona que ha hecho entrevistas durante todo este confinamiento. Sergio no ha hecho entrevistas solo de fútbol sala y de su entidad. Sergio ha hecho, sí que evidentemente se ha centrado más en el fútbol sala porque es un poco lo más domina, pero Sergio también ha hecho entrevistas de gente de básquet, también ha hecho entrevistas a gente de fútbol campo, y entonces ha conseguido, digamos, que la AEX, o en este sentido, que la AEX ofrezca un producto un poco más transversal. Entonces, si quieres que las entidades ofrezcan algo más transversal, pues lo que tienes que hacer es intentar precisamente ofrecer productos que no estén muy enfocados en tu propia entidad. Al final, también es lo que decíamos al principio, el público objetivo. A mí, como entidad, me interesa llegar más a algo que no sea mi propia entidad. A lo mejor no, ¿eh? A lo mejor no. Seguramente el Club Basket Hospitalet, también te he puesto de ejemplo, o el Centro de Sport Hospitalet, el de fútbol, que son los dos equipos así un poco más de élite dentro de la ciudad, seguramente a ellos sí que les interesa llegar a algo más de lo que es el propio club. Pero a lo mejor no. Entonces, al final es una cuestión de plantearse si queremos llegar un poquito más allá o si preferimos simplemente centrarnos en lo que es nuestra propia realidad. També veig ahir el Víctor que em pregunta si tens allà diferent un post de PowerPoint amb diapositiva de 25x25 centímetres o una 35x35. En principi, sempre que sigui quadrat, no hi hauria problema de siguin 25 o 35 o 15. Vull dir que a Instagram, insisteixo, els posts han de ser quadrats. A partir d'aquí, no us entreu tant en el tema de centímetres o de píxels. Sí que és veritat que si és una imatge molt, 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 molt gran, potser no aconsegueixes que pugi per un tema de tamany, però en qualsevol cas, per temes de mesures no hi hauria problemes. Víctor també, hola Andrés, què opines de l'etiquetado de deportistes des de redes socials de clubs a sus perfiles personals? No acabo d'entendre la pregunta, Víctor. Si vols parlar i dir-m'ho des d'adeu, potser... Hola, què tal, Víctor? Hola, Andrés, què tal? Nada, preguntaba porque, bueno, sí que desde las redes sociales a veces sí, a veces no, se etiqueta a los deportistas, digamos, pues si cuelgas una foto del preinfantil, a los deportistas de forma individual. ¿Qué opinas de esto? ¿Es una buena práctica o porque hace que se viralice más una publicación o crees que es traspasar una frontera que, bueno, no sé? ¿Qué bueno, opinas? Seguramente cuando estamos hablando de menores... habría que vigilar. No es mala práctica porque igual que también tenemos la autorización de publicar imágenes de nuestros deportistas, seguramente también
esto incluye también el hecho de poder etiquetar en ciertos momentos. Pero no me parece mala práctica, pero sí que seguramente habríamos de tener un poquito más de cuidado en cuando se trata de menores. Pero en cualquier caso, no creo o entiendo que no tenía que ser problemático, y al revés, hace que haya cierta parte, genera cierta complicidad entre los jugadores y las entidades deportivas. No sé si hay alguna pregunta más, la cual se vol persona. Hola. Sí, ¿qué tal? Hola, ¿qué tal? Mira, jo volia, soc la Mònica, et volia preguntar, no sé si m'escolta bé, el tema de drets d'imatge, vale, que nosaltres hem tingut algun problemeta, entre cometes, vale, amb el tema de menors, està clar que l'autorització del pare i mare, vale, però amb el tema dels grans, també aconselleu que tinguem signat alguna cosa? Sí, en principi, hauries de tenir també signat. Sí que és veritat que ens centrem molt amb els menors, però amb els grans també haurien de tenir una autorització, tot i que, insisteixo, aquí ja entra en conflicte el dret de la informació amb el dret de la pròpia imatge. Llavors, segurament jo puc pujar una fotografia del meu sènior masculí, el meu sènior femení, el meu amateur masculí, en un partit, i si no tinc l'autorització expressa de X jugador, no hauria de ser un problema, perquè en aquest cas segurament el dret a la informació està per sobre del dret a la pròpia imatge. Però, en qualsevol cas, sí que no estaria de més tampoc el fet de tenir l'autorització, perquè quan volem i busquem l'autorització dels pares, el que busquem és que tenir l'autorització de poder publicar les fotografies d'una persona en concret, que en aquest cas és un menor, però si no cal que sigui, si no és un menor, si és un adult, també necessitem aquesta autorització, o la necessitaríem, però clar, insisteixo, normalment es busca molt més estem molt més centrats en el tema menors perquè és molt més problemàtic. El tema menors sí que hi ha un punt de vigilància extrema, amb el tema adults no tanta, però sí que no estaria de més tenir l'autorització expressa dels adults també de la nostra entitat per tal de poder publicar les seves imatges. Vale, perfecte. Sí, perquè nosaltres, per exemple, el tema de menors sí que ho teníem signat i tal, però sí que ens hem trobat aquesta temporada que el Consell Esportiu havia publicat alguna foto que sortia algun nen nostre, i el comentari també era, bueno, és que clar, jo amb el Consell Esportiu no he signat res. Llavors, clar, nosaltres estem donant una altra volta que surti totes les entitats que participem amb aquesta signatura, vale? També per si algú li ha passat aquesta cosa o li pot passar, perquè estiguin tots curats amb salut també, vale? O sigui, no només amb el club, sinó amb totes amb totes les lligues o que participi l'entitat. Normalment, quan tu tens llicència amb un organitzador, ja entra, diguem-ne, aquesta opció de drets d'imatges. És a dir, ja pots, en teoria ja es pot publicar, ja sigui la Federació X o el Consell, teòricament ja podríem publicar. El que passa és que, clar, insisteixo, moltes vegades és complicat de trobar exactament el punt. Jo tampoc soc advocat, jo al final sí que tinc certes nocions, sí que m'he documentat en un moment donat, però no tinc tampoc l'opció tota els coneixements del món, però en qualsevol cas, tu quan tens llicència en una competició de Consell Esportiu o d'alguna federació, teòricament, amb aquesta llicència ja estàs donant una mica de permís a que hi hagi una mica que es puguin compartir aquestes imatges. Ara que tinc, crec que Rodrigo, està levantant la mano, Rodrigo. A veure si pot parlar Rodrigo. O Edu, també veo que tiene levantada la mano. O los dos, o Rodrigo, Edu. Hola, ¿se me oye? Hola, Edu, ¿qué tal? ¿Qué tal? Muy buenas. No, yo un poco contestando lo que comentaba Mónica. Bueno, antes de nada, agradeceros a todos que estéis aquí, que tengáis conciencia de la importancia del trabajo de redes sociales y de web, ¿no? Porque esto ha pasado durante un tiempo, pues lo mismo que ha pasado también a los entrenadores, ¿no? Que hubo un tiempo en el que parecía que todo el mundo valía para entrenar y posteriormente pues ha parecido que todo el mundo valía para llevar las redes sociales de un club y en algunos casos no se le ha llegado a dar la importancia que realmente tiene. Entonces ya estáis viendo que cuando las lleva alguien formado en la materia, pues hay muchas cuestiones que se nos escapaban y que Andrés pues nos las ha compartido de una manera muy, muy fácil y muy práctica. En lo que comentaba Mónica,
lo ideal es que haya un convenio no con todos los participantes, como una especie de contrato en el cual el club o la entidad cede los derechos a la federación, en este caso, o al Consejo Esportivo. No todo el mundo lleva esa práctica a cabo, pero es lo ideal para que no se produzcan estos casos. Es como una cesión de derechos de imagen de todos tus participantes, porque entendemos que tú ya se los has pedido previamente. Y luego hay otra cuestión, nosotros somos corresponsables, y eso sí que es prácticamente imposible de controlarlo, somos corresponsables de que todo nuestro personal, lo que publica cada uno de ellos en sus redes sociales, es decir, no solamente del contenido que publicas tú como Consejo Esportivo, como Playa Llobregat o como cualquier otra entidad deportiva, sino lo que cualquier entrenador publica en su red social privada. Es decir, puedes ser corresponsable y puedes tener incluso también repercusiones si alguien denuncia un contenido que se ha publicado, por ejemplo, una historia de Instagram de un entrenador, de un monitor que no es la página oficial de la entidad. Con lo cual, en ese sentido, sí que, bueno, merece la pena también tener algún contacto con alguna de las empresas que se dedican, porque legalmente hay complicaciones si no se hacen las cosas relativamente bien. Nada, no sé si he aclarado algo, no pregunto nada. Me despido de todos vosotros, un abrazo. A ver si podemos hablar también con Rodrigo, a ver si le consigo que... ¿Te ha abierto el micro, Rodrigo? Ah, vale, yo no. ¿Qué tal? El micro, Rodrigo, yo. Ah, bueno. La verdad es que yo soy del AMPA Ventura, los que no me conocen. Sí. Y es para decir que nosotros, como AMPA, nos basamos en la firma que ha dado el padre al colegio. Y por ende, nosotros las fotos generalmente son a aquellos niños que ya tenemos el permiso dado. Eso era todo. Yo no sé si los otros organismos o instituciones pueden hacer lo mismo. Lo ideal es lo que comentas tú, es decir, tener la autorización de todas las personas o de todos los niños en este caso, y así evitarte problemas. Sí que insisto mucho en la idea de que por mucha autorización que tengas, tú tienes la autorización para publicar imágenes de tus niños o de tus niñas haciendo una actividad dentro de lo que es, entre comillas, normal. En el caso de Pepe Ventura, principalmente fútbol sala, tú tienes la autorización para publicar imágenes dentro de la actividad del fútbol sala. No tienes autorización para publicar cualquier imagen de estos niños. Entonces, es una cosa que tenemos que tener muy clara, porque a veces no lo hacemos del todo correcto y pensamos que podemos publicar imágenes de los niños en cualquier ámbito, y no es así. Entonces, lo ideal es, como dices tú, Rodrigo, tener imágenes de todos los niños, y a partir de aquí ser conscientes que por mucha autorización que tengas, necesitas tener un poco de sentido común y un poco de respeto a estos temas, porque, insisto, normalmente no suele haber muchos problemas, pero se pueden llegar a tener problemas, Entonces es mejor siempre tener las autorizaciones, por supuesto, y luego también, además, tener un poquito de sentido común a la hora de colgar contenidos. Y no sé si hay alguien más que quiera comentar. Maga, buenas, Andrés. ¿Crees que tener unas buenas redes sociales puede influir en encontrar buenos sponsors para un club? Por supuesto. Por supuesto. Y es una de las cosas que seguramente mucha gente busca para a la hora de tener redes sociales y una buena comunicación. Si tú tienes unas redes sociales que más o menos tengan cierto nivel, es muy probable que los sponsors, digamos, que estén más seguros de apostar por ti que no de una entidad que no tenga ningún tipo de presencia digital. Ahora mismo la presencia digital es muy importante, y tú, cuando vas a un sponsor, puedes decirles: yo, mira, tengo en el pabellón, pongo el ejemplo de Magariños, como en este caso del club de fútbol sala, en mi pabellón cada vez que juega el senior vienen 500 personas, pues pongo un cartel en el pabellón y yo sé que esas 500 personas van a ver el cartel. Eso está muy bien, pero si además les dices que tú tienes una Facebook con X fans, tienes un Twitter con tantas personas, tienes un Instagram con tantas personas, pues probablemente conseguirás que además se preocupen también de lo que pueden hacer a nivel digital. Entonces es muy importante un buen uso de redes sociales precisamente también para esto, para ganar la opción. No es una condición automática, pero sí para tener la opción de tener sponsors, en este caso más de la vertiente digital. Y no sé si hay alguna pregunta más. Doncs, si no hi ha res més, ho deixem aquí. Per mi ha estat un plaer. Hi haurà més formacions per part del Consell Esportiu,
Us animo a tots a participar amb elles i si hi ha algun dubte, el meu correu està al web del Consell Esportiu de l'Hospitalet, per tant, em podreu preguntar el que vulgueu. D'acord? I jo encantat d'ajudar-vos i d'intentar doncs, proporcionar-vos la màxima experiència que pugui tenir jo amb xarxes socials i en comunicació. Moltes gràcies a tots i un plaer, com deia.